Presa en consideració de la proposició no de llei de tramitació especial d'urgència presentada pel grup parlamentari d'Esquerra Unida amb el registre d'entrada número 52.250. Per a la presentació i defensa té la paraula la representant del grup parlamentari d'Esquerra Unida, l'il·lustre diputada doña Marina Albiol. Enguany es complixen 20 anys de la mort de Guillem Agulló, un jove militant de l'organització independentista Maulets. 18 anys tenia quan el van matar. Veí de Burjassot. Va ser assassinat per un grup de neonazis l'11 d'abril de 1993 al municipi de Montanejos. Guillem Agulló i Salvador, assassinat pels feixistes, assassinat per ser independentista i antifeixista. El motiu d'aquell terrible assassinat va ser la ideologia de la víctima. Va ser un crim d'odi que va marcar tota la societat valenciana. Quan els agressors van marxar cridant proclames feixistes, cantant el cara al sol, Guillem ja era al terra, tocà de mort. El seu assassinat va comptar amb una vergonyosa indolència dels poders fàctics de l'Estat, quan tothom sabia que València s'havia convertit en un centre operatiu de l'extrema dreta més violència, com ho demostren els conciertos per la raça celebrats l'any 92 i 93 o la desarticulació del grup neonazi Acció Radical l'any 95, responsable d'innumerables agressions i els responsables de les quals només van ser condemnats a 2 mesos de presó. Alguns mitjans de comunicació i alguns responsables polítics van intentar reduir l'assassinat de Guillem a una mera baralla de joves, negant l'existència de trames organitzades d'extrema dreta que porten operant impunement al País Valencià des de la transició. El procés judicial i mediàtic no sols va eliminar la dimensió política del crim, sinó que va arribar a culpabilitzar a la víctima i el seu entorn. El feixisme, els crims d'odi, l'extrema dreta, eren termes que calia amagar. Calia ocultar que l'assassinat de Guillem era un assassinat polític, perquè ens volien fer creure que amb el pacte de silenci de la transició s'havien acabat els feixistes i ja l'any 93 tots eren liberals. 20 anys després, els hereus d'aquells franquistes, reconvertits a demòcrates, continuen negant la dimensió política de l'assassinat. Continuen reduint un crim d'odi a una baralla de joves. Continuen negant que Guillem va ser assassinat pels feixistes, negant que va ser assassinat per la seva ideologia. Com ho va fer el representant de noves generacions del Partit Popular, a Burjassot, el dia de l'aniversari de la mort de Guillem, qui en les xarxes socials parlava de l'assassinat com d'una baralla, amb tot el recolzament, això sí, d'algun que altre regidor del Partit Popular a Burjassot. De tot el grup de neonazis que van matar a Guillem, sols un d'ell, Pedro José Cuevas Silvestre, va ser condemnat. Va ser condemnat a 16 anys de presó per homicidi. Cuevas va complir només 4 dels 16 anys de presó. L'any 2005 va ser detingut de nou en el marc de l'operació Panzer, contra un grup neonazi valencià que organitzava agressions contra immigrants i joves antifeixistes i que fabricava i venia armes prohibides, segons va explicar la Guàrdia Civil. Aquest grup es deia Frente Antisistema i entre els imputats, a més de l'assassí de Guillem, hi havia militars, guàrdies de seguretat i membres dels partits ultres Espanya 2000 i Aliança Nacional. Encara 8 anys després continuem esperant el judici. A més, en maig de 2007, l'assassí de Guillem fins i tot es va presentar a les eleccions municipals de Xiva per la candidatura del partit neonazi Aliança Nacional. Representants de tots els grups polítics d'aquesta cambra, excepte el Partit Popular, i nombroses organitzacions polítiques i socials van demanar la seva il·legalització, però fins ara
cap govern espanyol ha aplicat la llei de partits als grups nazis on militen fins i tot condemnats per assassinats i per actes de terrorisme. Han sigut aquests 20 anys anys de silenci institucional respecte a la mort de Guillem. Per això avui des d'Esquerra Unida demanem que les Corts condemnen i manifesten el seu rebuig sobre totes les agressions i manifestacions feixistes, racistes, homòfobes i discriminatòries que tenen lloc al País Valencià en general i concretament que les Corts commemoren el 20è aniversari de la mort de Guillem Agulló i Salvador i insten al Consell a atorgar-li a títol pòstum l'alta distinció de la Generalitat Valenciana, tal com es fa amb les víctimes de terrorisme. Però, lluny de tractar-se d'un fet aïllat, el País Valencià és un territori capdavanter a l'estat espanyol en crims d'odi, és a dir, d'agressions per motivacions feixistes, racistes i homòfobes, tal com posa de manifest cada any l'informe RACSEN del Moviment contra la Intolerància i que tots i totes vostès coneixen de sobre, espere. Malauradament, molts crims d'odi queden impunes, com ja vam denunciar tant així en les Corts com al Congrés dels Diputats i a la Comissió Europea en un dossier elaborat per la Plataforma d'Acció Popular contra la Impunitat. Per exemple, no va haver cap condena al grup nazi Armagedón que durant l'any 2000 va cremar diverses seus de tots els partits polítics d'aquesta cambra. Tots els seus membres van quedar absolts. Entre 2007 i 2012 han hagut més de 20 atemptats amb bomba. Sí, senyories, bombes, contra seu polítiques, ONGs, ateneus, casals, trets de pistola contra cap revolta, incendis de mesquites, amenaces i agressions de tot tipus. I encara esperem a que la policia resolga algun d'aquests casos. Totes aquestes dades estan recollides a aquest informe que està a la disposició dels interessats i que hem portat cada any, junt als membres de la Plataforma contra la Impunitat, als responsables polítics dels governs estatal de cada moment, tant al Partit Popular com al Partit Socialista. La proposta de totes les entitats que formem part d'aquesta plataforma, que són més de 30 i on estem tots els grups polítics d'aquesta cambra, excepte el Partit Popular, la proposta, com dic, és la creació d'una Fiscalia de Delictes d'Odi a València, com la que ja existeix a Barcelona i a Madrid, amb un fiscal ben instruïts en la matèria, tal com recomana el Consell d'Europa, l'ONU i distints organismes internacionals que alerten sobre la perillositat dels grups racistes i feixistes. El feixisme és una ideologia criminal que deshumanitza qui no combrega, que ha sotmès el nostre país a 40 anys de dictadura i que, malauradament, encara continua present, gràcies a la indiferència de molts dels qui poden posar-li fre. És deure de tot demòcrata, de tota persona que estima i predica la llibertat i els drets humans, fer front al racisme, al feixisme, a l'homofòbia i a tot tipus de discriminació i menyspreu a la diferència. Per això cal demostrar que les víctimes no estan a soles, que mereixen tota la nostra atenció, el nostre suport per acabar amb l'odi i per a poder viure en pau. Per això demanem des d'Esquerra Unida també la creació d'aquesta Fiscalia dels Delictes d'Odi. Han passat 20 anys des que van matar a Guillem. 20 anys d'agressions racistes amb aquelles persones que han vingut d'altres països a buscar una vida digna. 20 anys d'agressions homòfobes. 20 anys d'agressions a l'esquerra. 20 anys d'agressions a l'independentisme. 20 anys de repressió al moviment juvenil. Però han sigut també 20 anys de lluita, d'eixir al carrer, d'organitzar-nos per a plantar cara als feixistes, per fer front a la repressió, per defensar els nostres drets, la nostra llengua, la nostra cultura i el nostre poble. 20 anys mantenint presents en la memòria els que ja no hi són. Guillem Agulló, ni oblit ni perdó, la lluita continua. Moltes gràcies, senyora Albiol. Para defender la enmienda presentada por el Grupo Parlamentario Popular, tiene la palabra la ilustre diputada Angélica Suc.
Gracias, presidente. Señorías, permítanme, antes de iniciar mi intervención, dirigir en mi nombre y en el del grupo al que pertenezco un respetuoso saludo a la familia de Guillem Agulló, uniéndome a su dolor cuando recuerdan el 20 aniversario de su cruel asesinato. Hace 35 años, se acaba de decir en la iniciativa anterior, los españoles concurrimos a las urnas para aprobar mayoritariamente nuestro marco de convivencia pacífica. La Constitución que refrendamos y que continúa en vigor, aunque sea cuestionada, configura nuestro país como un Estado social y democrático de derecho, apoyado sobre tres pilares básicos, el legislativo, el ejecutivo y el judicial, que cada uno, desde el cumplimiento de sus funciones, tiene que ser garante del conjunto de derechos que conforman nuestro modelo de convivencia. Ese título primero de la Constitución que ha sido nombrado recoge los derechos y deberes de todos los españoles. Sería muy difícil primar un derecho sobre otro, sería muy difícil decir qué derecho es más importante que otros, y creo que además de difícil, sinceramente, sería inútil. Pero podemos afirmar que la base de todos ellos es la libertad, condición inherente al ser humano y por la que él mismo ha luchado desde el principio de los tiempos. Desde el artículo primero, la Constitución establece la libertad como uno de los principios fundamentales de nuestro ordenamiento jurídico. Y hoy hablamos de la libertad ideológica, hoy hablamos de la libertad de pensamiento, hoy hablamos de la esencia de la libertad, que debe ser respetada por todos, con independencia de las creencias y convicciones particulares de cada uno. Porque, señoría, esas son las reglas que nos hemos dado, esos son los principios democráticos básicos, el respeto hacia los demás y el cumplimiento de todo lo que haya sido decidido por la mayoría de los españoles, bien directamente o bien a través de sus representantes democráticamente elegidos. Desgraciadamente, y a pesar de que el marco se establece con una claridad meridiana y de que lo ha refrendado y lo ha aprobado la mayoría del pueblo español, hay quienes no respetan estas reglas. Hay quienes, desde su concepción totalitarista y dictatorial, quieren imponer su criterio a pesar de que la mayoría decida lo contrario. Y así, a lo largo de nuestra trayectoria democrática, hemos sufrido cada vez que grupos violentos han asestado su zarpazo mortal y han causado tanto dolor en quienes han visto la muerte inútil de uno de los suyos en manos de violentos. Dolor, dolor al que nos hemos unido la mayoría de los españoles. Al cumplirse 20 años de la muerte de Guillem Agulló y Salvador, creo que conviene hacer una reflexión. Una reflexión sobre la necesidad de unión de todas las fuerzas políticas, de todas, contra las agresiones y manifestaciones de intolerancia, sea cual sea su origen. Porque es alarmante que se sigan produciendo delitos por motivos ideológicos o racistas y dirigidos específicamente hacia minorías étnicas, inmigrantes o de cualquier tipo de persona que tiene un planteamiento diferente a aquel que le está agrediendo. Y por eso, desde el Grupo Popular, a través de esta enmienda, condenamos la violencia, venga de quien venga, sin distinción alguna, señorías, diciendo con claridad y rotundidad que rechazamos la violencia fascista, la neonazi, la de ultraderechas, la de ultraizquierdas, la xenófoba, la homófoba, la racista, toda. Porque, señorías, cuando se recurre a la violencia para imponer los criterios, ya no hay ideologías, ya no hay creencias, ya solo hay fanatismos, fanatismos. Y precisamente eso es lo que hoy condenamos, el fanatismo. Y creo que deberíamos hacerlo de forma conjunta y global para que nunca pueda entenderse que personificando estas declaraciones estamos queriendo alentar ningún tipo de confrontación. Con respecto a la solicitud de su proposición no de ley de la concesión a Guillem de la alta distinción de la Generalitat a la que en nuestra enmienda no hemos hecho referencia, yo creo, señoría, que usted sabe perfectamente que es inviable el planteamiento a través de una proposición no de ley, porque yo creo que usted sabe perfectamente que los decretos del Consejo que regulan las altas distinciones de la Generalitat establecen los cauces por los que se pueden proponer esas candidaturas, que son el presidente, los consellers, y es verdad que esa norma hace referencia a instituciones, corporaciones o entidades de reconocido prestigio de la Comunidad Valenciana. Y lo sé, que ustedes me van a decir, y las Cortes no es una institución de reconocido prestigio, es la primera. Por eso mismo, el legislador, está claro,
que cuando habla de entidades de reconocido prestigio de la Comunidad Valenciana está hablando de la sociedad civil, no está hablando de las Cortes. Pero, en todo caso, existe un cauce muy claro y muy determinado, que son los miembros del Consejo y, por tanto, las consellerías. Señorías, los homenajes, los premios, desde luego son formas de seguir reivindicando la memoria de aquellas personas que han tenido acreditada una trayectoria a favor de la libertad y que, a pesar de ello, han sido víctimas de actos violentos. Y estamos de acuerdo, hay que recordarlo para que su labor y su sacrificio no caigan en el olvido. A partir de ahí, cada uno considerará cuál es el premio o el homenaje oportuno, pero, en todo caso, tendrá que instarlo a través de los cauces pertinentes. Nuestra enmienda hace referencia también al tercer punto de su propuesta de resolución, en la que pide la creación de una fiscalía especializada en delitos de odio y discriminación en nuestro territorio. No cabe duda que la especialización lleva al mejor análisis y calificación de los hechos que se enjuician, y por eso nuestra enmienda va en ese sentido, únicamente puntualizando que creemos que se debe instar a que se estudie la viabilidad de la propuesta y se adopte la decisión que sea más conveniente. Porque, señor Albiol, estamos en un momento en que la sociedad nos reclama a todos un esfuerzo de responsabilidad en las propuestas y en las iniciativas, a todos los grupos políticos. Y hoy tenemos ya experiencias de la Fiscalía, que usted nombra en su propuesta de resolución de Cataluña, tenemos experiencias del caso de Málaga, donde hay una experiencia distinta en la que es una fiscal, en el mes de abril de este año ha sido el fiscal general del Estado el que ha solicitado a la fiscal de Málaga, que llevaba temas de igualdad, que se haga cargo de estos temas de odio y discriminación, atendiendo a que en Barcelona el porcentaje de estos delitos ha sido el 0,03%. En definitiva, optar por la opción más eficaz posible, que se estudie la viabilidad, pero totalmente de acuerdo en que se adopte una decisión que nos lleve al objetivo, que es el perseguir estos delitos de la manera que sea más eficaz. Señorías, en pleno siglo XXI, tras tantos años de lucha por las libertades, desgraciadamente aún hoy tenemos que reivindicar lo que debía ser ya una obviedad, que nada, absolutamente nada, justifica la violencia. Señoría, en los estados democráticos, democráticos que lo son como el nuestro, está más que consolidado el principio de la esencialidad de la oposición parlamentaria. El gobierno democrático se caracteriza y necesita del constante debate político. La mayoría parlamentaria y el Ejecutivo requieren de la réplica dialéctica, requieren de su labor de oposición. Y yo comprendo que el disenso es su forma principal de oposición para el normal funcionamiento del juego democrático. Pero hoy, señorías, hablamos de la base del sistema democrático. Hoy hablamos de la convivencia, del respeto de la libertad. Hoy hablamos de la vida. Y nuestro reto como políticos es conseguir que no vuelvan a producirse estos dramáticos hechos, que a través de la educación en las generaciones venideras, que a través de las instituciones, de las normas, seamos capaces de combatir la intolerancia, se pinte del color del que se pinte. Por eso, yo hoy les pido que pongan en práctica la otra acepción de la labor de la oposición, que es la capacidad para alcanzar el consenso, y acepten la enmienda propuesta por el grupo al que pertenezco. Muchas gracias. Gracias, señora Suc. Per a defensar la esmena presentada per el Grup Parlamentari Compromís, té la paraula el diputat il·lustre, senyor Fran Ferri. Moltes gràcies, senyor president, senyories. Ara fa 20 anys, Guillem Agulló va ser assassinat per les seues idees, per aquells que odien la diversitat i que no saben ni volen conviure en una societat plural i democràtica. Ara fa 20 anys que van matar a Guillem Agulló, un jove veí de Burjassot que dedicava la seva vida a intentar millorar el seu entorn. Com tantes altres persones, en aquest estat va morir per defensar unes idees. Però el cas de Guillem és diferent. Als seus assassins no se li van aplicar ni les lleis de terrorisme
ni la contundència necessària per part dels jutges. Només un condemnat va complir 4 anys de presó i que gràcies a això va poder continuar implicat en els grupuscles violents de la ultradreta. El cas de Guillem també és diferent perquè sembla que la seva memòria, el seu record, no és impulsat per les institucions públiques, sinó que es podria dir que és a pesar de les institucions. Però per què és diferent? És perquè alguns no estan d'acord amb les seves idees? És això el criteri que se segueix per a recordar i reconèixer a unes víctimes i no fer-ho amb unes altres? Ens hauríem de fer mirar com a societat. Una vida és una vida i la llibertat és la llibertat. Això és el que cal defensar, per damunt de totes les diferències que puguen haver. Per això, aquesta proposició d'Esquerra Unida és necessària i, com no podia ser d'una altra manera, la votarem a favor. Perquè és imprescindible que les institucions es posin al costat de totes les víctimes d'agressions i manifestacions feixistes, racistes, homòfobes i discriminatòries que succeeixen al País Valencià. Perquè és necessari un homenatge a Guillem Agulló per part de la Generalitat als 20 anys de la seva mort. Perquè és evident que al País Valencià necessitem una fiscalia especialitzada tal i com compten amb altres territoris. Per tot això, com he dit, votarem a favor. Cal esborrar el feixisme. El cas de Guillem Agulló és diferent per la resposta que ha rebut per part de la justícia i els poders públics, però no és un cas únic i aïllat al País Valencià. És un assassinat enmig d'una onada de violència que pateix la nostra terra per part d'aquells que no creuen en la democràcia i la llibertat de la societat. Demà és 25 d'abril i dia de les Corts Valencianes, commemorem la recuperació d'una institució d'autogovern fruit, entre altres coses, de la manifestació massiva del 9 d'octubre de 1977. Doncs bé, el 6 d'octubre de 1977, Miquel Grau, un jove alacantí, va ser assassinat mentre es penjava cartells convocant a la manifestació del Dia Nacional. Com deia la cançó, Miquel Grau, a Miquel Grau el mataren per cridar "Vull Estatut". Un militant de Fuerza Nueva li va tirar una rajola al cap i el jove va morir uns dies després. Saben quants anys va estar a la presó el seu assassí? El senyor Miguel Ángel Panadero, ben pocs, va estar només 4 anys perquè va ser indultat per la UCD. El mataren per defensar els escons on tots nosaltres estem així avui assentats. El mataren per defensar unes idees diferents a les del seu assassí. Novament, l'odi des que no suporten una societat plural, diversa i democràtica. I l'odi ha pres moltes formes. Les més dramàtiques, com la pèrdua de les vides de joves valencians, Guillem i Miquel, però també d'altres. Bombes a llibreries, a seus de partits polítics, a locals de periòdics i mitjans de comunicació. Agressions a dirigents d'organitzacions polítiques i socials, a regidors i regidores, a immigrants, a assistents a actes polítics o culturals, a persones amb una determinada orientació sexual. Vandalisme a estàtues i monuments a víctimes del feixisme. Podíem fer així una llista molt extensa d'agressions de l'odi. Estem parlant d'una violència que va des de la mateixa transició fins als nostres dies. Una violència que naix de l'odi a la diversitat, de l'odi a que ens puguem expressar en llibertat, de l'odi a que puguem viure en un estat democràtic i de convivència. I no ho diem nosaltres, ho diu l'informe Raxen, de Movimiento contra la Intolerancia, que apunta que el nostre territori destaca pels delictes de l'odi i ser la base d'operacions de grups organitzats de caràcter neonazi. Per tot això presentem una esmena a aquesta proposta, compartint el 100% del que diu la proposta original. I per això pensem que és el moment d'instar al Consell a que es posi al capdavant de la lluita de l'odi a la nostra terra. La que la posi al capdavant. Perquè la lluita per una democràcia de veritat i per la llibertat de tots i totes no ha de ser cosa d'uns pocs, ha de ser cosa de tots i de totes. Proposem que el Consell impulsi una llei per a combatre l'origen de la violència, l'odi a la diversitat. A la diversitat ideològica, a la diversitat sexual, a la diversitat ètnica, a la diversitat en general. Cal posar en marxa mesures des de tots els àmbits, des del poder judicial, a les nostres escoles, a les policies locals, a la policia autonòmica, els mitjans de comunicació i així un llarg etcètera. Cal comptar amb els recursos per a lluitar contra l'odi i atendre i assessorar a les víctimes. Cal estar al costat de tots aquells que pateixen la violència dels intolerants. Creiem que és una lluita que paga la pena i que ha de comptar amb tots i totes. Davant l'odi i el terrorisme no es pot distingir entre el color de les víctimes,
Cal una condemna rotunda, un rebuig unànim i una lluita decidida per erradicar qualsevol tipus de violència. Ara fa 20 anys van matar a Guillem Agulló, però continua viu en la nostra memòria i és la nostra obligació que no torni a passar mai més. Per això donem suport a la proposta i proposem incorporar la nostra aportació. I per tot això, des de Compromís, diem ben alt, i com ha dit abans la companya d'Esquerra Unida, Guillem Agulló, ni oblit ni perdó. Gràcies, senyor Ferri. En el torn d'acceptació o no de les esmenes té la paraula la il·lustre diputada Marina Albiol. En primer lloc, agrair l'esmena i el discurs de Compromís, que no fa més que completar la nostra proposició de llei. I, evidentment, l'acceptem. En quant a l'esmena presentada pel Partit Popular, aquesta esmena, que és totus revolutum, aquesta esmena que el que fa és clavar-ho tot en el mateix sac, simplement és una excusa per votar en contra de fer un homenatge a Guillem Agulló. És una excusa per dir no a la persecució dels delictes d'odi. I suposo que és també una manera, com no, d'acontentar els elements d'extrema dreta que encara n'hi ha en el Partit Popular. Tornen a negar la impunitat amb la que actua l'extrema dreta al País Valencià. Els atacs per part dels grups violents feixistes contra organitzacions d'esquerres, organitzacions nacionalistes, sindicats, entitats culturals, ONGs, llibreries, queden impunes al nostre país. I al no aprovar avui aquesta proposició de llei, estan evitant que es creï la fiscalia que podria lluitar contra aquesta impunitat. Hi ha una clara connivència per part dels cossos i forces de seguretat de l'Estat i, per tant, també en massa ocasions per part de la delegació de govern amb aquests grups. I fins i tot el propi Consell. I d'exemples en tenim molts. Ahir tenim els contractes de la Generalitat Valenciana amb Levantina Seguretat, una empresa del líder d'Espanya 2000, quasi 2 milions d'euros de diners amb aquests contractes amb Levantina. Connivència, com el fet que la policia local de València entrene en els locals d'Espanya 2000. Això és connivència. Lamentable i vergonyós que la seva esmena, l'esmena del Partit Popular, hagi eliminat a Guillem Agulló, que l'hagin esborrat d'una ploma. Això sí, mai el faran desaparèixer de la memòria col·lectiva al País Valencià. El podran borrar de la seva esmena, podran tindre majoria absoluta i votar en contra de la nostra proposició, però no podran canviar la història. La seva majoria, els seus vots, no canviarà la història i no canviarà que Guillem està molt present en la societat valenciana. També ho van fer a Elx. Van eliminar el nom de Lucrecia Pérez d'una plaça, la primera víctima reconeguda de violència racista al País Valencià. Ahir també van esborrar el seu nom. No li volen fer un homenatge a Guillem perquè no és dels seus. Perquè per a vostès n'hi ha víctimes de terrorisme de primera i de segona classe. Miren aquesta foto. Aquest bazooka li'l van incautar al grup neonazi de l'assassí de Guillem. És això o no és terrorisme? Això és terrorisme o no és terrorisme? Però vostès no li volen donar a Guillem la distinció com a víctima de terrorisme. I aquesta és la realitat, que no li volen fer l'homenatge, perquè la via, el que vostè ha explicat, és una excusa. Clar que les Corts Valencianes poden instar a que se li doni l'alta distinció de la Generalitat a Guillem Agulló, clar que sí. I miren, més fàcil encara, utilitzen la via que vulguin,
però acaben amb els 20 anys de silenci institucional al voltant de l'assassinat de Guillem Agulló. Acaben amb els 20 anys de silenci. Estan disposats? Es van negar a signar la declaració institucional per fer l'homenatge a Guillem Agulló. Els vam oferir el consens, els vam oferir pactar una declaració institucional per homenatgear a Guillem Agulló als 20 anys de la seva mort. Els vam donar l'oportunitat de fer-hi consens per a condemnar tots junts la violència feixista, les agressions homòfobes i les agressions racistes. I no van voler. I avui tampoc volen. I avui serem nosaltres els que votarem sí a la condemna i les agressions. I vostès els que votaran no a la condemna a aquestes agressions, els que votaran no a fer-li un homenatge a Guillem Agulló. I acaba, com diu la cançó d'Obrim Pas i la cançó dedicada a Guillem, cap agressió sense resposta. Gràcies, senyor Albiol. Gràcies. Per a rèplica... Per a rèplica té la paraula la il·lustre diputada Angélica Suc. Gràcies, president. Senyor Albiol, no me ha explicado por qué no acepta nuestra enmienda. Se ha limitado a decir que no se la cree, en resumidas cuentas, pero no ha entrado a decir por qué no acepta una enmienda en la que yo le he dicho que el Grupo Popular, a través de la misma, le reitero las palabras, condena la violencia, venga de quien venga, sin distinción alguna. Señoría, señoría. Si usted señoría, me permite continuar en mi turno de intervención... Pues debo usted expreso de réplica, señor Albiol, por favor. Y le repito, diciendo con claridad y rotundidad, que rechazamos la violencia fascista, neonazi, de ultraderechas, de ultraizquierdas, xenófoba, todas. Señorías, el Partido Popular tiene una denuncia reciente contra España 2000 por haber atentado contra la sede del Partido Popular. Por cierto, no he oído en ningún momento condenar nada cuando son agresiones a las sedes del Partido Popular. Pero en todo caso, señoría, usted viene aquí a volver a hablar de si es de los suyos o no es de los suyos. Y desde el inicio de mi intervención, en que he dirigido mis primeras palabras de respeto a la familia de Guillem Agulló, uniéndome a su dolor en su celebración, he plasmado desde el primer momento nuestra voluntad de que la intolerancia no se pinte de color alguno. Déjeme que le lea algo textualmente, porque ha hablado usted de la connivencia de cuerpos y fuerzas de seguridad del Estado. Y quiero, aunque tenemos muy poco tiempo, leer textualmente. La Comunidad Valenciana contará con los primeros policías locales especializados en xenofobia y racismo. Tras la obtención del diploma podrán formar parte de la red de prevención e intervención frente al racismo y xenofobia. ¿Sabe estas palabras dónde se reflejan, señoría? En el informe Raxen, al que usted ha hecho referencia, de 6 de febrero de 2012, que pone de manifiesto la actuación de la policía de la Comunidad Valenciana. Señora Albiol, era muy difícil, era prácticamente imposible que llegáramos a un entendimiento. Pero lo era, señoría, por lo que hablábamos antes. Mire, nosotros respetamos las decisiones de la mayoría. Pero la respetamos de verdad, es decir, no decimos que la respetamos y luego hacemos no sé qué, no, la respetamos y la acatamos. Por eso, señoría, nosotros a esta tierra le llamamos Comunidad Valenciana, en respeto a la mayoría parlamentaria que lo acordó y ustedes no. Por eso, señoría, a nosotros nos parece mal y nos parece injustificable que se acuda a los supermercados a cosas distintas de lo que es hacer la compra y a ustedes no. Por eso, señorías, a nosotros nos parece mal que se acuda a casa de nadie a censurar su libertad de expresión ejercida a través del derecho al voto y a ustedes no. Por eso era muy difícil llegar a un entendimiento, porque, señoría, no hay otra razón de ser
en la no aceptación de una enmienda que está siendo el rechazo absoluto a toda forma de violencia o intolerancia. Yo no quiero pensar, sinceramente, no quiero pensar que es que se esté haciendo bandera política de un hecho como el que hoy nos ocupa. Yo prefiero pensar, y estoy convencida que ustedes, de la parte de la oposición, a la hora de enfocar la que antes me refería, prefieren quedarse con el disenso de lo que he de reconocerle es usted una alumna aventajada. Señoría, defensa de los derechos y libertades fundamentales. Señora Albiol, eliminación de la violencia para la resolución de los conflictos, segundo punto. Tercer punto, erradicación social de toda manifestación de intolerancia. Cuarto punto, rechazo de las ideologías y conductas totalitarias. Quinto punto, desarrollo de la tolerancia, solidaridad y democracia participativa intercultural. Lo comparto íntegramente. Estoy segura que usted también, porque son los puntos básicos para la convivencia democrática que apunta el movimiento contra la intolerancia y el informe Raxen al que usted hace referencia. Señorías, nuestra propuesta solo tenía un objetivo, solo uno. En los días en que se cumple el 30 aniversario del cruel asesinato de Guillem Agulló, perdón, el 20 aniversario, disculpen, en todo caso, de un cruel asesinato, condenar cualquier tipo de acto de violencia y cualquier actitud de intolerancia para evitar que nadie jamás tenga que sufrir la muerte inútil de uno de los suyos en manos de violentos. Déjenme terminar haciendo mías las palabras del premio Cervantes en el día de ayer, el señor Caballero Bonal. Hay que defender con la palabra frente a quienes pretenden quitárnosla, esgrimirla contra los desahucios de la razón. Muchas gracias. Gracias, señora Suk. Señora Albiol. Señorías del Partit Popular, vostès fan aquesta esmena i posant-lo tot en el mateix sac, el que fan és negar la violència dels grups d'extrema dreta organitzats que n'hi ha al País Valencià. Quantes bombes han posat en la seua seu al País Valencià? Quantes? Quants trets de pistola han rebut vostès en les seues seus al País Valencià? No. No poden comparar. Realment, la senyora Suk ha tingut unes paraules lamentables, vergonyoses. Com és possible, en aquesta cambra, comparar l'escratge o una acció de protesta en un supermercat amb l'assassinat de Guillem Agulló? Com és possible? Com és possible comparar protestes pacífiques? Com és possible comparar la defensa dels nostres drets socials i laborals amb un assassinat feixista? Això és el que fa el Partit Popular i això és el que acaba de fer la senyora Suk. Senyories, per favor, guarden silenci. Els atacs contra l'esquerra, contra el nacionalisme, contra l'independentisme, contra la cultura estan absolutament documentats. Tenim així l'informe d'Acció Popular contra la Impunitat. Des de l'any 2007, tots aquests atacs han quedat impunes. Tots. Per cert, el president del Tribunal Suprem avui ha declarat que l'escratge és pacífic i està dins de la llibertat d'expressió. És una forma que tenim d'assenyalar els culpables. És una forma que tenim de protestar contra aquelles polítiques que estan fent aquells que fan polítiques només per a una minoria. Perquè els responsables d'aquestes polítiques tenen noms i cognoms.
i cal que cada un assumisca les seues responsabilitats. Per tant, espere que la senyora Such retire la comparació de l'escratxe, com dic, amb l'assassinat de Guillem Agulló. Nosaltres rebutgem l'esmena del Partit Popular, en primer lloc, perquè el Partit Popular no va acceptar un consens amb la declaració institucional. Els van posar una declaració institucional per a pactar el consens, per a que les Corts Valencianes, per a que tota la cambra, per a que tots els grups li feren missió homenatge a Guillem Agulló i per a que tots junts condemnàrem la violència homòfoba, racista i feixista i tot tipus de discriminació. Però el Partit Popular es va negar al consens i avui ens presenta aquesta esmena per a tindre una excusa. Una esmena, i ho he dit abans i ho torno a repetir, una esmena que sobretot rebutgem perquè han volgut eliminar el nom de Guillem Agulló de la nostra proposició no de llei, perquè en la seva esmena ni tan se vol nombren a Guillem Agulló, perquè avui així Esquerra Unida ha vingut a demanar un homenatge a una víctima del feixisme, un homenatge als 20 anys de l'assassinat de Guillem, i el Partit Popular ha presentat una esmena per a que no es faci aquest homenatge. Ha presentat una esmena en la que no nombra a Guillem Agulló. I serà el Partit Popular el que tinga que ser així i que explique per què Guillem Agulló no està en la seva esmena. Que explique el Partit Popular per què no fa un homenatge a Guillem Agulló, per què es nega a que se li atorgui el reconeixement que se li atorga a la resta de víctimes del terrorisme. Què és? Que per al Partit Popular Guillem Agulló no és una víctima del terrorisme? És o no és Guillem Agulló víctima de terrorisme, senyora Such? I si ho és, per què porten 20 anys callats? Per què porten 20 anys sense fer-li un homenatge? És el torn del Partit Popular i que explique per què han volgut eliminar a Guillem Agulló d'aquestes Corts. Que expliquen ells, nosaltres sí volem un homenatge a Guillem i a totes les víctimes del feixisme, a totes. Gràcies, senyora Albió. Para fijar la posición del Grupo Parlamentario Socialista, el ilustre diputado Juan Soto tiene la palabra. Un momento, señoría, un momento. ¿Para qué pide usted la palabra, señora? Señor presidente, solicito la palabra únicamente por si a juicio de la presidencia estuviéramos en el artículo 69 y, por tanto, considerara usted que en el desarrollo del debate se ha producido alguna alusión que implique una exactitud o juicio de valor sobre la conducta de esta diputada. Yo, presidente, no entraré en la contrarréplica, que no tengo turno, pero sí en una alusión directa a lo que yo he dicho. No, usted ha consumido sus turnos, señoría, gracias, y a juicio de esta presidencia todo se ha producido dentro ha habido del una debate. Alusión Muchas directa gracias, hacia unas señoría. Palabras Muchas que no he pronunciado. Gracias. Señor Soto, tiene la palabra. Señor presidente, este grupo siempre ha estado y estará en contra de cualquier tipo de agresión y de violencia, venga de donde venga, y a favor de reconocer a todas las víctimas sin silenciar a ninguna. Por eso no compartimos la enmienda del Partido Popular, porque borra y silencia a Guillem Agulló y porque difumina un tipo de violencia específica que tiene sus características propias y su atención singularizada en toda Europa. Vamos a votar a favor de la proposición no de ley de Esquerra Unida que ha presentado la señora Albiol, porque habla de cosas muy serias y muy actuales, porque los activistas del odio y los agresores de la dignidad humana más elemental siguen entre nosotros. Por eso hoy no debería haber ningún tipo de vacilación, ni de duda, ni de ambigüedad, y menos en responsables políticos democráticos. Porque los agresores están ahí, sí, son los responsables directos y están sus cómplices ideológicos. Pero también están los que banalizan la violencia nazi o relativizan los delitos de odio con expresiones como son actos puntuales o confunden peligrosamente, por ejemplo, confundiendo los escraches
con la violencia nazi. Esto es muy grave. Pero también están los que callan y miran hacia otra parte, creyendo que todo esto no va con ellas. Como decía Martin Luther King, tendremos que arrepentirnos no tanto de las acciones de la gente perversa, sino de los pasmosos silencios de la gente buena. Solo así puede explicarse el alcance de sus efectos destructivos. Buscar justificaciones accesorias para no condenar o para no reconocer explícitamente e inequívocamente las víctimas de los crímenes de odio, como Guillem Agulló, contribuye a perpetuar su existencia y a crear espacios de impunidad y de permisividad absolutamente inaceptables. Estaría bien que ustedes aquí, por ejemplo, como pidieron el otro día a Compromís, desautorizaran las palabras de su militante en Burjasot, para quien en una reyerta con armas blancas cualquiera de los contrincantes puede morir, o se desmarcaran de su alcalde en Badalona acusado por provocación al odio. Estaría bien. En un momento de ascenso, además, la crisis económica está produciendo lo de los movimientos fascistas en toda Europa. El asesinato de Guillem Agulló hace 20 años tiene toda la actualidad. En nuestro territorio, la actuación de grupos de extrema derecha y xenófobos es especialmente preocupante, con actos contra locales y contra personas progresistas de diferente origen étnico y orientación sexual, propagando sus ideas a través de todo tipo de blogs, de foros, de webs. Guillem Agulló fue víctima de un crimen de odio, sí, arrebatando la vida a un joven vecino de Burjasot porque un grupo de neonazis no soportaba sus ideas. ¿Cuánto odio hay que tener para matar a nuestros iguales porque no nos gusta lo que piensan o lo que dicen? Estos episodios de violencia nos han acompañado en demasiadas ocasiones en la historia reciente de España y de Europa, y pueden volver a ocurrir en cualquier momento. Por eso, solo conjugando la persecución a través de mecanismos como, por ejemplo, las fiscalías especializadas en odio y discriminación, conjugándolo con la defensa de los derechos humanos, de la pedagogía, de la paz, de la no violencia, del respeto a la diferencia, podremos experimentar y sentir plenamente que formamos todos parte de la humanidad, que interactuamos sin discriminación de sexo, de ideología, sin ningún tipo de discriminación por orientación sexual o por origen étnico, solo tomando plena conciencia de que la diversidad nos hace crecer en lugar de enfrentarnos y en lugar de separarnos. Mientras en nuestros colegios los niños y las niñas estudian los horrores del nazismo y la intolerancia, el asesinato, y por eso el homenaje y la referencia, el asesinato de Guillem Agulló debe servir de referente para explicar que hace muy poco tiempo, aquí, muy cerca de sus casas, un joven valenciano moría asesinado por esas mismas ideas que estudian y que no solamente están en los libros de historias, sino que siguen vivas, inoculadas en la mente de algunos ciudadanos y de algunos jóvenes como ellos. Por eso hoy debemos estar a la altura de las circunstancias, y este hemiciclo debería pronunciarse y aprobar esta proposición de ley con una sola voz. Levantarnos todos y mezclarnos en bancadas con diputados y diputadas del Partido Popular, del Partido Socialista, de Esquerra Unida, de Compromís, y decir que todas las víctimas de la intolerancia son iguales, que no cabe justificar ningún tipo de agresión y que hay que condenarlas todas. Pero lamentablemente, señores diputados y señoras diputadas del Partido Popular, ustedes van a perder una nueva oportunidad de superar sus bloqueos y expresiones ideológicas más radicales, que impide homologarles con la derecha europea moderna y democrática. Muchas gracias. Muchas gracias. Acabat el debat del quinto punto del orden del día, anem a passar a la seva votació. Comença la votació. ...43 votos sí, 48 votos no.